Hola, molt bona vesprada. Arribem al test de Magazine Telesafor. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos un dia més. Ja saben, tots els programes que emitim, inclòs este magazine, el poden trobar en la web telesafor.com. Emitim en la millor de les qualitats d'imatge en HD. Així és que els convidem que es queden a nosaltres en este moment així, en l'hotel RH Bairena, en l'espai de la platja de Gandia, per a parlar en part en el programa d'avui de la Setmana Santa de Gandia. Ja saben que nosaltres estem amb la Setmana Santa i abans que arriben els dies grans d'aquesta Setmana Santa de la ciutat ducal, nosaltres estem fent aquest recorregut per totes i cadascuna de les 18 germandats de la Setmana Santa de Gandia. Estem seguint l'ordre d'aquesta processó de Divendres Sant del Sant Soterrament. Així és que, si han estat acompanyant-nos cada dia, sabran que avui és el torn d'una germandat que l'identifiquen dos colors, el negre, per la capa, i el blau cel, per la vesta. Ja sabem que estem parlant de Nuestra Senyora de la Piedad. I els presento a les persones que representen avui, així, en esta xerraeta, a aquesta germandat. Com a vicegermà, Alfredo Ibáñez. Alfredo, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I també s'acompanya la cambrera d'esta germandat, Josefina Cabrera. Josefina, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, anem a parlar de la vostra germandat. Abans de res, ganes de que arribi esos dies grans de la Setmana Santa de Gandia, perquè tres anys, 2019, 2020 i 2021, sense processonar. Sense processonar. Això com es porta, Alfredo? Mal. Mal, molt mal. Perquè si te faltes molt llarg. Tenint en compte que es van quedar el dijous alguna gent vestida, si eixien, si no eixien, sí. Fins que la Junta Major van dir se suspèn tot, però fins a les 7 de l'espre els xiquets ja estaven tots en els caramels preparats, els trajes preparats, a punt d'eixir, i fins que van dir s'ha acabat. Clar, això és un mal viure, i una cambrera que s'estrena, t'estrenes este 2022, t'estrenes en el processonar, no? al carrer. Suposa que molta gana de que arribi aquest moment. Pues sí, Josefina. Perquè abans de la... em vaig quedar a les portes de la pandèmia. Va ser el que mos quedaren tots a casa, sí. I per dies mos vaien quedar. Aleshores va ser una pena molt gran, perquè ho teníem ahir i no va poder ser. Aleshores, enguany, pues mos ho han pres amb molta il·lusió, amb molta gana, i esperem poder eixir al carrer. Tenim molta gana d'eixir al carrer en les precaucions degudes, perquè això va pa llarg, sí. Però tenim ganes d'eixir. Jo crec que ja toca. La pandèmia es dona un respir, permetrà, no?, que ja les processos, no com l'any passat, que tinguin que ser dins de l'Església, encara que no va ser una mala experiència, i d'això en parlarem, perquè repetireu en part, no? Però, clar, ara tot depèn de l'horatge. Creuem els dits per a que no ploga. I d'alguna circumstància més que no passen avant i que es deixen eixir. Sobretot el temps. Sí, espero que el temps se respeti. El temps, si té més circumstàncies, mos ho respeten. Se ho respeten, que falta de fer. Més particularitats, perquè ens agrada començar la xarra, no?, en cadascuna de les germandats, destacant aquestes particularitats, coses més vostres de la germandat de Nuestra Senyora de la Piedad. I això comença per el Viernes de los Dolores, Procesión de los Siete Dolores. És una particularitat vostra. Comenteu-nos entre els dos. Bé, abans de fer, abans de la pandèmia, fèiem els set dolors de la Verge per al carrer. Anàvem fent els set pares de dolors i fins que guardem la imatge en el museu. Se va aprovar l'any passat, bueno, ja fa dos anys, o els anys que ens ha plogut i no hem pogut fer-la pel carrer, sí. L'hem tingut de fer dins de l'Església. No era una mala experiència, i l'any passat van repetir per el tema de la pandèmia, sí. La gent s'ha parat degudament, es van conformar amb el que calia, i la gent es va agradar. Pareix com un acte més nostre, sí. La Iglesia la ves plena, que la gent participava, i la gent va ser molt a gust, van estar molt a gust, veient aquest dolor de la Verge dins l'Església. I enguany em vull repetir aquesta experiència, que la gent es va agradar. A més, farem els possibles perquè en el moment que traguem la imatge de l'Església a fer la processó, el procés era un poquet, anem a dir així,
costós en quant a la forma. Sí. Dic, tronat les mesures de la imatge i no deixa la primera i entonces hem de desmuntar-la del trono, treure el trono, treure la imatge i tornar-la a muntar. Hem procurat posar unes barres de fusta, unes andes, que farem la prova un guany, a veure si agilíssim el procés de que la processó comença un poc abans. Si veiem que les andes pot resultar factible, el que puguem portar l'ombros no se descarta, estem barruntant la idea en un possible futur de fer aquesta dolosa a la vegada pel carrer i portar-la, la mà de Déu, a ombros. És una idea, sí, no és... Això ja, ja arribarà. No, és una idea, veurem les possibilitats, pros, contres, ho comentarem en junta general i de més, però estem ahí. Perfecte. Això, divendres de Dolors, dijous sant, també teneu la vostra processó del pas. Es manté ahí l'horari, crec que és a les 9 i quart, des de la plaça Escoles Pies, i acaba en la vostra seu canònica, no?, en Crist Rei. Es manté, suposo que un moment també molt especial en ser algo vostre. Molt bonic, perquè també hem personalitzat, com ell que diu, que el Crist de la Bona Mort està esperant a que arribem nosaltres, la imatge de sa mare, i fem un encreuament. Fa 3 anys, us ho vaig repetir, és un encreuament que potser no és molt sonat, perquè un s'ha criat la fama i un s'ha deixat més que el de la llana, que solen dir. Però que és un encreuament molt, molt bonic també, i que fins que no arribem, el Crist de la Bona Mort no ix. I llavors, es dediquen les bandes, una tocata, en fi, fem una oració, fem un acte molt, molt bonic. Jo convido la gent que entre les 10 i quart, 10 i mitja, el dijous sant, estigui en el cruce del que fa República Argentina 9 d'octubre, que és on fem l'encreuament, de mig de l'avinguda de la República Argentina, i crec que és un acte molt bonic, molt senzill, però molt bonic. Moment especial com a cambrera. Sí, clar. El dijous és molt, molt important per a nosaltres perquè és el nostre dia. Eixim tots en la nostra imatge al carrer, però l'entrar per el carrer no, hi ha cara a l'església de Crist Rei i veure't el Crist allí que te l'alcen per rebre a sa mare i després es comencen a tocar uns tambors, la seva banda de tambors i de cornetes del Crist, a esperar-nos com per rebre-nos. I nosaltres després li corresponem. I n'hi ha, i arriba un moment que les dues imatges s'ajunten. És molt emocionant, amb borrona, a qualsevol. És un acte, ja com ha dit Alfredo, curtet, no es fa llarg. Molt senzill, però és molt emocionant. Però és molt intens. És molt intens. Recorde l'última vegada que la vam poder fer, que la feren abans de la pandèmia. Eixa alçar, perquè està pràcticament en horitzontal. Pues te l'alcen i eixe any anava tota plena de clavells roigs. I la lluminària i les veles, allò era algo espectacular, espectacular. Tot el món s'emociona. I la veritat és que la gent, jo crec que és que no ho sap que existeix això en contra. O no es dona, ni acudix gent, evidentment, acudix gent. Però valdria la pena... Sabem que és un dia que tenim molta competència, que hi ha moltes processos també pel carrer Major, que és la Dolorosa, que és el Nazaret, que és... En fi, són moltes professions les que hi ha un dijous sant i és molta competència el que tenim, però bueno... Però en aquesta diversitat, en aquesta varietat, diversos punts emotius, està la riquesa de la Setmana Santa de Gandia. En la diversitat està la riquesa que tenim de la Setmana Santa. Així és. I a més, estem parlant d'aquesta imatge, per allò que m'agrada sempre destacar la riquesa escultòrica de l'imagineria de la Setmana Santa de Gandia, que dir de la vostra imatge en aquest escultor, José Estupiña, crec que és l'autor, és fantàstic. És una imatge molt bonica, molt treballada, en madera, fusta,
I, bueno, a vosaltres és la més bonica, a veure què t'he de dir. Vosaltres no podem dir el contrari, però vosaltres és la assistem, millor. Assistem al que la cuidem, és que llevem la pols, és que la cuidem, i és que la tapem, i és que... Què t'he de dir? L'any 1991, què vos diu? Ho diu que la van constituir, però crec que abans t'ha enganyat una miqueta, perquè portem més anys, perquè la primera any que van processionar va ser l'any 92. 92. O sigui, que ja portem 8 anys del primer tlat de segle i els 21 que portem d'estar... O sigui, quasi 30 anys. 30, quasi 30 porteu, anys. Estem bé. I el balanç d'aixòs anys, pues balanç positiu? Totalment positiu. N'hi haurà moments com en la vida, no?, de pujades i baixades, però el balanç positiu en general... Però el que m'agrada és una cosa, que vam començar siguent una família i continuem siguent la mateixa família. Ens costa d'augmentar la família. Perquè costa d'augmentar la família. Però bé, ahí estem, a menys que van més començar... Però los que hay bien avenidos... Ahí está, son poquís probables que diuen. Això és l'important, això és l'important, la unió, la camaraderia que tenim tots, que si un necessita una besta perquè li se queda menuda, tranquil, jo te la preste. Sí. O, per exemple, n'hi ha amics, tots tenim amics. Ei, si tu ixes, si... no patisques, que tenim una besta, fulanito, deixa'm la besta. I així, poquet a poquet, anem fent que la hermandat vagi creixent, però en un ambient de molta camaraderia. Sí, de companyerisme. Molt de companyerisme. Al 100%. Sí. Estem quedant en aquest temps, no sé si parlant de cara al futur més immediat o més llunyà, jo crec que es quedeu... que continueu amb ganes d'anar, si pot ser, millorant, sumant, perfeccionant, perquè teniu també una banda ahí que... La banda enguany, no sé com estarà el tema. La banda enguany, tenint en compte que és una edat, els xiquets que toquen en la banda, és una edat prou crítica. És a dir, fa 3 anys, a lo millor estaven en segon de l'ESO o en tercer de l'ESO, o anar a fer primer de batxiller. Ja van volant. Però un guany que tinc quasi... Sí. Si es comencen a volar. Pues tenim en València estudiant i és més difícil replegar-los per així en la banda. A més, són poquets els xiquets que s'han quedat i estàvem veient la possibilitat d'ajudar-se uns a altres. En fi, alguna germandà que puguem juntar-nos, si a tu te'n falten tants, pues jo vaig allà, t'ajudo a tu, tu m'ajudes a mi. En fi, estem veient aquesta possibilitat que els xiquets que volen així, que no es queden en ganes de dir. Que puc enxafar el carro que no el tambor. En la germanor de germandats, això ja està fet. Hombre, nosaltres estem aixermenatge en la soledat. Nosaltres... Però estem aixermenatge en la soledat, però no vol dir això de que parlem menys de la flagelació... Nos portem molt bé. ...o l'altra germandat o de l'or. Fem germandat, que és el que som. Així és. Pues Josefina, Alfredo, moltíssimes gràcies. Posem el punt i final. A vosaltres. Gràcies per fer-nos esta visita, perquè anem fent el recorregut per totes les germandats, per a posar en valor tot el que feu totes i cadascuna de les 18 germanats de la Setmana Santa de Gandia, que sou responsables que la Setmana Santa estigui reconeguda i estigui en el punt en el qual està, i més que pot donar de si. Més que donar de si. I més que donar. Moltes gràcies. A vosaltres. A vosaltres. I nosaltres seguim amb el magazín. Punt i seguit. En este temps de magazín continuem així en l'hotel RH Bairén, en Spa de la Platja de Gandia. Ens anem ara directament al pròxim cap de setmana. Els avancem. Què passarà este pròxim cap de setmana? Escenari, Club de Tenis de Gandia. Allí què passa? Tindrà lloc un torneig de pàdel a benefici d'Astea Safor, l'associació de familiars de persones amb trastorn de l'espectre autista de la nostra comarca, de la Safor. Poden participar, han de participar per a ajudar i formar part d'esta festa. Anem a conèixer els detalls, ho fem amb representants d'aquesta associació, Astea Safor. Està amb nosaltres la seva presidenta, que no podia faltar a la cita, Mune Perelló, Mune, Almudena, Mune per als amics. Sí. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Has vingut acompanyada per una membre de l'Astea Safor i responsable, no promotora d'aquest torneig de pàdel, Diana Cerver. Diana, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, suposo que ja ho teniu tot preparat, anirem al detall, per a estar ja tot lligat i ben lligat, preparat per a aquest pròxim cap de setmana, torneig de pàdel, que vos fa molt de convoi, no? És important que la gent participe. Comenteu-nos entre els dos. Sí, per supost. És molt important perquè el primer que volem en aquest torneig és donar a conèixer l'associació, que encara hi ha molta gent que li fa molta falta i que no sap que existim.
això d'una part, i d'una altra que el que volem és recaudar diners per a veure si podem fer una escoleta d'estiu, que seria el nostre somni per a xiquets com els nostres. Una escoleta d'estiu... De ben segur que serà possible amb la solidaritat de totes les persones. Anem recordant, este pròxim cap de setmana torneig de pàdel, però això serà del 8 al 10. El passat dia 2 es va celebrar el Dia Internacional de l'Espectre Autista. Va ser una jornada, sobretot, mune de reivindicació, no? Sí, nosaltres aprofitem sempre aquest dia primer per a visibilitzar el trastorn, que és un poc encara desconegut, com molt bé ha dit Diana, i reivindicar tots els drets que tenen les persones amb autisme, tant xiquets com adults, al seu llarg de la vida, perquè, com sabem, no és una enfermetat, o sigui, no té cura, els acompanya durant tota la seva etapa, tant infantil com adulta. Presenten moltes dificultats i aleshores necessiten molta ajuda, necessiten molts recursos, necessiten molt de suport per tant de la societat i tant de les administracions, i aleshores nosaltres el que volem és donar-li veu a aquestes persones, i l'associació gasta aquest cap de setmana, bueno, és un dia mundial i tots gastem aquest dia per a visibilitzar aquest trastorn i demanar allò que els pertoca, que siguin ciutadans de primera, que no es traten de segona i que tinguin tot el que necessiten per a la seva vida. Clar que quede ben clar, en tot moment diem que no és una malaltia, és un trastorn, trastorn de l'espectre autista. Què és aquest trastorn? Què passa a una persona amb autisme? Mira, una persona, el trastorn d'espectre autista és un problema, és un trastorn neurològic, és a dir, el que afecta és el desenvolupament del cervell. Aleshores, pensen de manera diferent, actuen de manera diferent, es comporten de manera diferent, és a dir, jo sempre explico, per exemple, als nanos, que és com si el cervell fos un ordinador i els cables estiguessin un poc com embolicats, no? Sempre ho expliquem així, perquè dius, aleshores funcionen de manera distinta, però aquests mites que n'hi ha en el trastorn... Tenen una sensibilitat diferent. Tenen hipersensibilitats també. O sigui, percibixen les coses de manera diferent a nosaltres. Els estímuls, per exemple, tant estímuls sonors com tàctils, i això es dificulta molt el dia a dia. I els afecta també en la sociabilització. O sigui, a l'hora de socialment actuar, interactuar en companys i en persones... La sensibilitat de les mans no és la mateixa, i pot ser que inclús necessiten xuplar les coses per a sentir el que sentim, és de més, a l'hora de tocar alguna cosa, simplement. I damunt, jo suposo que si el dia rere dia té que ser un estar pendent les 24 hores, hem de tenir en compte que n'hi haurà diferents graus de nivell, no? d'aquest trastorn. És per això que es diu espectre autista, perquè el ventall de graus, de incomoditats que tenen, de dificultats, és molt ampli. O sigui, no n'hi ha un sol tipus d'autisme, o sigui, cada persona representa uno diferent. Entonces, els terapeutes, els mestres i tota la gent que està al voltant s'ha d'adaptar a aquest xiquet o xiqueta o adult, perquè això, com ja hem dit... No el trastorn, sinó el xiquet, com ha dit ella, perquè al ser un espectre, doncs cada xiquet té una sensibilitat diferent, o n'hi ha un que potser parla i té aquesta capacitat, n'hi ha un altre que no parla... N'hi ha un altre que necessita l'apoyo de pictogrames, que són dibuixets que gastem, ¿vale?, per a que es puguen comunicar. Cada un té aquest desenvolupament o més o menys. Clar. Inclús n'hi ha que tenim en la nostra associació que, a més, tenen altres problemes afegits. O sigui, és que n'hi ha hiperactivitats associades també, o poden tindre retrasos mentals, síndrome de Down afegits. Entonces, cada xiquet és un món absolutament, completament diferent. A l'hora de les teràpies i de tot, també s'ha d'adaptar. Mestres, terapeutes, tots. Clar, tot això... Esa... Pares, que és la part més difícil. Sí, això no ha dit, però això comentava la reflexió que feia abans del dia rere dia, referia als pares i les mares, de l'esforç que suposa, no?, ese dia rere dia. La veritat és que sí. Mira, aprofitant que estem així a l'associació, una de les coses que jo reivindique a la gent de que per a cridar-la a l'associació és l'acompanyament emocional que fem a les famílies, perquè quan te ve el diagnòstic tens que passar un dol, és un procés molt dolorós, i aleshores molts de nosaltres tenim la gran sort de compartir-ho amb la família, però aquesta persona que està passant pel mateix que tu, que sap exactament el que estàs sentint, que té les mateixes... Que te pot ajudar en aquest moment i te pot aliviar aquest malestar que tu tens.
acompanyats en aquest moment. El principi té que ser estar perdut o perduda, de dir, sé que passa algo. Perdudíssim. Algo falla, però no saps realment el que és. No ho saps tampoc, perquè també depèn de cada xiquet. Com hem dit que és un espectre, pues a vegades, bueno, en el meu cas, ens van donar compte molt pront, ja era el tercer fill meu, a més jo soc sanitari i hem vist moltes voltes pues, problemes així, entonces sí que ens vam donar compte molt pront també per les dificultats que tenia el xiquet, però sí que és de als 15 mesos, que és molt pront, però sí que és de veres que la majoria o la major part es donen compte quan els xiquets ja tenen 3-4 anys, inclús en edat escolar, perquè n'hi han que parlen, entonces no veus ningú problema. En el moment que veus que un xiquet té 2 anys i mig i no una molla ni una, ja comences a pensar que algo falla i passa algo, clar. I a vegades pot ser un retras madurativ, estàs en un ahí que no saps si sí o si no, que hi haurà. Ara parlarem de la importància de l'esport, de la importància d'aquesta detecció precoç, però per a que no se'ls quede fora, torneig de pàdel. Important la participació. Des d'ací volem fer una crida a la gent que el pròxim cap de setmana, divendres, dissabte, diumenge, en el club de tennis de Gandia, en la platja, ahí fem un torneig de pàdel obert a totes les persones que vulguin. En què consistirà? Què han de fer per a formar part? El torneig està obert a tot el món. Qui vulgui fer un poquet d'esport, passar-se-ho bé el cada setmana, passar-ho en família, passar-ho a sales, conforme vulgui. Sí. Allí estarà ple de gent, a sales segur que no estarà. Gent que hagi jugat de tota la vida i que tinga un nivell molt alt per jugar, perquè n'hi ha una primera categoria molt bona. Gent que no hagi agarrat una pala en la vida però que li apetisca participar per participar. Tot el món jugarà 3 partides, vale? Això és el mínim. Després d'ahir ja segons el nivell de cada un, pues ja arribarem a més o menys. Això ja vindrà. Clar, això ja vindrà de cada un, però vamos, que és passar-ho bé i estar tots junts. Al ser un torneig solidari, en aquest cas hem decidit que no n'hi haguera un premi com a tal en cada categoria, sinó que donarem regals com a participació directament a totes les persones que hagin decidit ajudar-nos en aquesta labor, vale? Es donarem un detallet. I sí que aprofitarem perquè ens han ajudat des d'algunes empreses aportant pues una para de pàdel i altres coses també que ens han dut per fer també allí una rifa, entonces, perquè al final el que volem és poder recaudar. Que arrime la gent un poquet i recaudar el màxim possible. Totes les empreses que vulguin col·laborar també poden fer-ho directament en el contracorrent, o persones que a lo millor si cada setmana no puguen jugar o no sàpiguen jugar al pàdel i vulguin fer-ho, n'hi ha una fila zero, vale? Per als jugadors zero, que el que vol ajudar però no pot anar, però no vol pot ajudar, anar, i a lo millor no té una empresa com a tal que puga donar un poc més. Entonces, n'hi ha, està eixe que són 15 euros, igual que el participant normal, que són 15 euros per participant, i si no, les empreses, 50 euros és la donació que estan fent. Vale? Durant el torneig farem una pancarta molt gran que exhibirem allí per a que la gent sàpiga quines són les empreses que han col·laborat en el torneig durant tot el cap de setmana, per a que sàpiguen qui han sigut els que estan ajudant-nos en aquesta labor que pretenem arribar. I després el torneig de pàdel, bueno, en principi n'hi ha 3 categories, per a que sàpiga jugar al pàdel, pues per això serà molt important, primera, segona i tercera categoria. És mixto, és un pàdel mixto, vale? Tant home, dona, dos dones, dos homes, com vulguin. Sí. N'hi ha una part d'adults i una altra de xiquets també. Xiquets, la participació són 10 euros. En xiquets n'hi haurà una sola categoria també, xiquets també rebran el seu regalet. I per la nostra part posarem també el que són les medalles per a els guanyadors i els trofeus, les botelletes d'aigua i les pilotes. O sigui, ells tenen que portar les ganes, la pala i res més. Sí, jo allí vull agrair des d'ací també la participació de l'Acadèmia Viva Pàdel, que és l'acadèmia de Vicent Verdú, i sobretot d'una de les seues monitores, que és Ita, que ella ens ha ajudat una barbaritat a poder muntar aquest torneig, ¿vale? Perquè això té una logística molt gran. Estem parlant de que n'hi ha més de 100 persones participant, ¿vale? Vora 150 participants, lo qual manejar a tanta gent és molt complicat. Nosaltres no som una empresa professional i ens ajuda en tot això, per això vull donar les gràcies també al Club de Tenis de Gandia perquè ens cedís les pistes de forma gratuïta tot el cap de setmana. I això també són molts diners per part del Club de Tenis, que està fent una donació molt gran. I inclús la cafeteria del club s'ha lluït de mala manera, vamos, o sea, superbé, perquè el xic va preparant uns menús dels quals va fer una donació de cada menú que es gasta cada setmana. A part de totes les activitats que tenim muntades per cada setmana,
que vamos, n'hi ha de tot, disco mòbil, que n'hi haurà segurament el dissabte per la vesprà, el dissabte de matí també vindrà la policia local de Gandia, que també s'ha volgut involucrar amb nosaltres, portaran els seus gossets per a que els xiquets puguen veure com treballa la policia en els gossos, els cotxes de la policia estaran oberts per a que tots els xiquets i majors puguen disfrutar i gaudir de com treballa la policia local. Van a portar el seu dron també, van a fer-lo volar, faran fotos de tot. Estan allí, segurs que tot això acabarà en el cap de setmana? Tot això acabarà. I encara més, que anem a muntar tot el que puguem. La qüestió és donar-li molta publicitat, sí, donar-li perquè el que volem és que l'associació es conega. Que la gent que estiga patint, com han pogut arribar a patir nosaltres, pues estiga a recolzar i que vega, sí, que n'hi ha més món quan a un xiquet el detecten un trastorn com este, que és molt dur dins d'una família. I sobretot que vega que n'hi ha possibilitat de que puguen fer coses com els projectes que porta la nostra associació, que això te pot explicar ella, sí, molt millor, van, els projectes de natació i d'atletisme. Sí, perquè és important la pràctica esportiva. Clar que sí. Nosaltres sempre hem apostat, perquè per a ells és fonamental, val? Perquè són xiques que de vegades mostren pocs interessos, aleshores n'hi ha que reconduir-los, n'hi ha que dirigir-los. Per exemple, el joc ha de ser molt dirigit, ells per ells mateixa els costa molt. Aleshores el que fem és això, proposar-los activitats, però la particularitat que tenim és que tot el que oferim formem a cada monitor i voluntari que estan els nostres fills, perquè el problema que tenim sempre és quan els apuntem a un extraescolar o els apuntem a una acadèmia o a un club esportiu, que les persones que estan en ells no estan formades en TEA i ells necessiten una persona que sàpiga com actuar en cada moment, com... Bueno, com dirigir-se, com reaccionar en una crisi en aquest moment, que sàpiguen com reaccionar. Clar. Nosaltres sempre hem apostat per l'esport i tenim un projecte d'atletisme de fa molts anys que portem amb el grup Teica i anem a la instal·lació del poliesportiu i fa molts anys i cada volta va creixent i la veritat és que els va fenomenal i estem supercontents. Després portem en el poliesportiu del Grau, també fem natació, que també creiem que és molt important per a ells. I enguany... Són molt aquàtics, els agrada moltíssim la natació. Encanta l'aigua, és de veres. Ahir sí que tenen aquest punt comú, que no n'hi ha cap que no li agradi l'aigua. Teniu peixets, no? Sí. Però és bo portar-los ahir, primera perquè es relacionen entre ells i l'altra perquè els monitors tenen un poquet de formació a l'hora de tractar-los. I enguany, com a novetat, hem pensat que, a banda de l'esport, també l'art podia ser una forma d'expressar-se ells i de simular-se. Aleshores, hem fet un curs de musicoteràpia, que està portant una musicoterapeuta que li diuen Gemma, i la veritat és que estem molt contents, esperem que vagi agradant i que vagin apuntant-se de cara a l'any que ve. O sigui, el que volem és això, dotar-los d'oportunitats per a que puguen disfrutar no sols d'una vida acadèmica i terapèutica que van a diari a les teràpies, sinó d'oferir-los una oportunitat de que visquen com la resta de xiquets i xiquetes. Així és. La manera de contactar amb vosaltres, les persones que estiguin interessades o necessiten de la vostra ajuda, com poden contactar amb vosaltres? Mira, nosaltres tenim una pàgina web, Estea Safor, i després nosaltres estem en Facebook i estem en Instagram, on anem publicant com totes les coses. Estea Safor, també. Com Estea Safor, sí. O sigui que, i després en els ajuntaments també poden demanar informació sobre nosaltres, perquè nosaltres som de la Safor i és de veres que en Gandia és on tenim el màxim de projectes, perquè som la majoria, però en altres localitats també es porten superbé nosaltres. Si s'ho porteu en el nom. Sí, Estea Safor, ho recalquem perquè moltes voltes es pensen que sols és de Gandia. Inclús tenim gent de Lutxent o gent de Montitxelvo que allí, en aquesta zona, no tenen i nosaltres acollim. Recurreixen a perquè és precís, no anem a deixar-los sense participar en una associació. Acabant també, com a sede física com a tal, no en tenim tots els dies de la setmana, que només ne tenim una xicotigua en Beniopa, que és un dia a la setmana que la gastem també per al tema de la musicoterapia, doncs la resta de dies, si hi ha alguna persona que tinga interès o que necessite de la nostra ajuda o que vulgui informació al respecte, tant això com per apuntar-se al torneig, si hi ha alguna plaça que ens quede lliure en aquest moment, pot anar a la farmàcia de Miramar, la del poble, vale, que és on estic treballant jo. La sort és que obrim tots els dies de la setmana, vale, no tanquem de dilluns a divendres, està oberta tot el dia, a les 12 hores. Entonces, qualsevol dia de la setmana se poden arribar i es donaran informació, tant si estic jo com si n'hi ha algun dels meus companys, ells saben que va perfectament. I si no, deixen allí el telèfon anotat i després ens posem en contacte amb ells, però allí podem anar a preguntar tant com era per al torneig com per a qualsevol altre aspecte relacionat. Sí, respecte a l'associació, sí, perquè a més la gent sap que des de que es va diagnosticar el meu fill jo no ho amagava mai, ¿vale? És tot el contrari, ¿vale? Entonces la gent del poble coneix perfectament que el meu fill té aquesta discapacitat, ¿vale?
Entonces, si n'hi ha hagut en algun moment algun xiquet que mos ha aparegut, quan ha vingut allí, que siga del poble, que no, intentes de la forma possible millor que no ofenga o que no sente mal. Sí, entrar de la millor manera possible. Sí, més suaveta per a parlar en les famílies i que sàpiguen que tenen la possibilitat de ser ajudades i que existeixen coses com aquestes que no les han creat nosaltres, hem entrat després en l'associació, però gràcies a l'associació també ens van crear les aules DIL, per exemple, que és una part superimportantíssima. La gent no sabrà el que és. La reivindicativa sempre està present en l'associació. Clar, ja porta molts anys i l'altra executiva, que era també... vamos, molt forta i es menjava moltíssim, va aconseguir el que n'hi haguera a l'estil en Gandia Berreguard també, que no n'hi havia. En aquestes aules són aules que és per a que puguen els xiquets tindre les seues necessitats, els seus recursos. Així és. Bueno, n'hi ha molta feina per fer, però afortunadament tenen una activitat al 100%. Hem de tornar a quedar per a parlar, perquè podem aprofundir en qüestions com, per exemple, allò de la importància de la detecció precoç en aquest tipus de trastorn. Hi ha molt que treballar, però us emplaça una pròxima cita, així en el magazín. Així estarem. Este pròxim cap de setmana, totes i tots, a aquest torneig de pàdel, a participar per ajudar a aquesta entitat, a este ASAFOR, i sobretot, ahir, en aquest context de festa, pots formar part d'aquesta reivindicació. Moltíssimes gràcies, Mune Diana, per la visita. Seguim parlant d'aquesta qüestió. Gràcies a tu. Per a visibilitzar i normalitzar aquesta situació. Sí. I, sobretot, complir les reivindicacions. Perfecte. Gràcies. Fins la pròxima. Posem ja nosaltres el punt i final des d'ací, des de l'hotel RH Bairén, en Spa de la platja de Gandia. Res més. Si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, ací, en Telesafort.